Bon dia. Avui farem combinacions de pronoms febles. Complement directe més complement indirecte. Sabeu que tenim especialistes aquí a la classe, algú que és l'especialista en complement indirecte i per allà ara no veig on, i aquí tenim l'especialista en complement directe. Heu de fer treball en grup, per tant, treball en equip. Trobareu en el vostre Classroom, només necessiteu un ordinador per equip o un formulari de Google. Jo ara mentrestant passo llista i vosaltres treballeu en grup, us poseu ja, sense fer gaire xerri, però en grup. Vinga, anem treballant. Sí. No, ens comparteix el treball. Sí, però després un drive. Sí. Ja. No, que es mira ya. Es mío. No, he dit, molt bé. És que així no puc veure l'ordinador, vull dir, me l'heu de compartir perquè és important. Compartir, no? Sí, és un ordinador. No fa falta. Tens que escoltar la vida, Bueno, però la meva ja passada. Hòstia, tio, en sèrio. Una mica. Perdó, no em volia molestar. Calla, que ets un gos d'escombraries. Pots anar? Com us ha anat aquest treball, bé? Us ha funcionat bé el formulari? Per aquí també ha anat bé? I vosaltres? Això què? Sistema? Ja. Puc veure com a mínim què esteu fent. Vosaltres què? Com us va Anem això? molt bé. Sí, bé, anem bé. Esteu acabant ja? Sí, ja ho tenim. Ui, ja hem acabat. Ja, ens podem quedar aquí? Val, doncs tothom hi surt i vosaltres us deixo la clau que encareu vosaltres. Anem sortint. Anem sortint, però no marxem del tot, Sortir? Ja tanqueu vosaltres, Val. Quieres contar el treball? Sí, bueno. Sí, no? Ja està. Sortim. Sí, no, és que jo aquí anava. Llavors ja no et miraràs. Ui! Recolleu gossa. Però... Obriu-me! Tio, i la Emília! Però què ha passat? És que... No s'escolten? Pobreta. No, era una broma. Aquestes bromes no poden ser. Ja parlarem en això. Sempre em passa el mateix. Sempre a mi, perquè a mi. I jo no faig res mai, és que sóc idiota. Mira a veure això. Em sap molt greu el que li he fet. Durant tot aquest temps no he tingut en compte els seus sentiments ni m'he preguntat per què feia olor d'agost. Cadascú és com és i té les seves circumstàncies. Per entendre els altres ens hem de posar a la seva pell. Abans de jutjar algú, camina 3 llunes amb les seves sabates.